La idea d'avui és una miqueta ensenyar-vos tot el que és l'evolució del casino fins a dia d'avui, el per què hi vam entrar-hi fa quatre anys, quina ha sigut l'evolució i el que estem fent ara, perquè tothom sàpiga la realitat del casino i la normalitat del projecte que tenim entre mans. Des del desallotjament de Torre Sevilla eh, ens vam quedar sense un espai físic i el que ens vam plantejar era on anàvem un altre cop per agafar una infraestructura, per tornar a agafar una miqueta un espai i poder fer activitats i un seguit d'actes perquè siguin a favor del poble i pel poble. Llavors ens vam plantejar diferents espais, el que ens vam decidir finalment va ser el casino, bàsicament per eh, l'estat d'aquest, que era un estat de probable en aquest sentit, feia molt temps que no, no s'utilitzava i no hi havia el manteniment correcte per part dels seus propietaris. El que estem fent des de la nova gestora, a nivell d'esdeveniments eh, i activitats vàries, és eh, recuperar el, el terme de normalitat amb el nostre projecte. El que volem és que la gent vegi normal en el casino i per ser normal en el casino farem un ventall molt gran tant per activitats de diferents tipus de persona, amb edats, com a temàtiques diferents. El que estem intentant fer des de dia d'avui és fer cafetes els dissabtes i els diumenges, sempre en un horari normal on respectem a nivell juvenil recuperem la, el format cafeta, tant els divendres com els dissabtes, i també a nivell puntual farem nits temàtiques, i a part de les nits la idea és també fer al eh, període de la tarda projectes, iniciatives envers la temàtica que faríem a la nit. Per què? Perquè el que dèiem abans, volem agafar un ventall molt ampli de gent, que no sigui la gent que només pugui venir de festa a la nit, sinó que a la tarda també es facin activitats relacionades a la temàtica proposada. La participació del, del jovent del poble envers el casino dia a dia és més activa, creiem que ens fan cada vegada més costat i es pot veure tranquil·lament al venir cada cap de setmana aquí amb la participació, ja siguin de diferents cafetes com dèiem, temàtiques o altres tallers com el de 12 d'octubre, quan no tenien un espai i van venir-lo a... ens el van demanar. Llavors totes aquestes accions que ens demanen el jovent d'obrir l'espai per ells i per actes pel poble, ens fa creure que això anirà cap endavant, eh, així ho creiem i així apostarem per, eh, per aquest projecte i seguirem fins que el jovent i el poble que sigui tant o més positiu com en aquest moment. Eh, a nivell legal, a dia d'avui ens trobem en que el casino ha acabat la seva fase instructiva, en el moment en què el jutge comença la fase d'instrucció, eh, fa les seves identificacions corresponents i les que hi es creu necessari, aquest aquesta fase ha finalitzat i ara comença la fase penal. La fase penal és quan comença el judici i a dia d'avui ens trobem que ja tenim aquesta data de judici adjudicada. Eh, el judici serà el dia 5 de novembre, a les 11 i mitja del matí, als jutjats de Granollers. Creiem que el judici del casino arriba ara, per una banda, perquè tot el tema judicial i tots aquests processos van molt lents, i sí que és cert que es va ocupar fa 4 anys i que ara tenim el judici. Jo personalment també crec que és una mica en el moment en què això es torna a reactivar, en el moment en què això arriba a més gent, és en el moment en què ells actuen. No? És cert que hem passat un estiu que ha sigut una mica dur, que no hi ha hagut gaire activitat, tot, fruit de l'or desallotjament que vam patir el, el juliol, però és cert que aquest desallotjament ha sigut anul·lada i per tant nosaltres hem continuat la nostra activitat, la nostra activitat de continuar fent coses al casino, de continuar potenciant aquest espai i de sobretot intentar-lo fer molt més ampli a, a tot el poble. No? Ja no només és la gent de la gestora, sinó que tenim pares, tenim avis, tenim nens que venen aquí i per tant és molt més ampli. Entenc que això fa mal i això és una reacció de... Com més ampli és això, més, més toca tombar i una manera de tombar-ho evidentment és un judici. El jutge ha considerat que és la responsable de l'ocupació i així és la imputada, que en aquest cas sóc jo, i una mica del que se m'acusa és d'haver agafat aquest espai que no era meu i, i, i utilitzar-lo, és a dir, un delicte d'usurpació que està penat al codi penal. I bé, l'acusada sóc jo i sóc la que a una pena multa de 1.500 euros o un mes i mig de presó. Nosaltres creiem que l'Ajuntament ens dona suport perquè, per una banda, nosaltres estem qüestionat tota la seva manera de fer, tota la seva manera de pensar i de realitzar, i nosaltres és una crítica constant a la seva manera. Nosaltres destinem els nostres esforços i les nostres activitats a encarar-les a la societat, a les classes populars. Això és tot el contrari del que fan ells. I, i per tant, això els hi fa por. Nosaltres tenim valors com l'autogestió, l'autoorganització, cosa que ells no tenen. Nosaltres ens autoorganitzem, no tenim ningú que ens mani, no tenim ningú que digui què hem de fer. I aquesta pèrdua de control que tenen sobre nosaltres entenc que els hi fa por i que per tant és una certa retinència que tenen i que evidentment és un model totalment contrari al seu i per tant donar suport no podran fer-ho mai. El 5 de novembre tenim el judici, llavors el nostre objectiu principal sobretot és continuar donant a conèixer el casino, fer-ho expansiu a la majoria de gent possible, i llavors la nostra principal tasca d'aquí al 5 de novembre és, és això, és centrar-nos en el casino i realitzar actes. En aquest sentit, el 3 de novembre hi ha tota una jornada d'actes, al matí hi ha jornada de portes obertes per tothom que estigui interessat en conèixer el nou projecte, a pr presentar propostes. A la tarda hi ha una xerrada de la presentació Fem poble, fem casino, que sí que anirà més en torn a la part judicial i a la part de suport a la persona encausada, i després al vespre hi haurà el sopar i la festa de castanyada i més en, així dedicat a la persona encausada i al judici, el dia 5 de novembre, que és el judici, a les 10 hi ha ja convocada una concentració davant de jutjats per mostrar el suport a aquesta persona, que en aquest cas sóc jo. jo com a encausada una mica el que sento és sobretot un recolzament molt fort per la part de la gestora i per, per meu entorn més proper, que són famílies i amics. I, una banda, i per altra banda, el que penso i em demostra que el casino continuï viu, que continuï havent-hi activitats de diferents estils i de diferents caires, que això cada dia estigui més ple de gent, em demostra que tenim la raó i que aquests espais han d'existir, perquè si no ho fem nosaltres no ho farà ningú.